Bé, bon dia a tots i a totes. Com us han anunciat, la meva intervenció porta per títol Gènere i transversalitat en el sistema multinivell. Intentaré en aquesta intervenció abordar els temes del que, el que és i el que entenem per transversalitat i concretament per transversalitat de gènere. També el concepte de governança i de governança multinivell i veure quins punts tenen en comú i com treballem una mica en el marc d'aquestes estratègies que han estat definides tant a nivell internacional com a nivell europeu per portar a terme les polítiques de gènere a casa nostra. Una breu introducció per això primer, per parlar-vos de les polítiques de gènere a Catalunya. Com vosaltres sabeu i com ha passat a la resta del nostre entorn, tant en l'àmbit estatal com en l'àmbit local, els principals instruments utilitzats fins ara per portar a terme i desenvolupar les polítiques de gènere han estat els plans d'igualtat. Aquests plans són els instruments bàsics per a l'articulació de les polítiques de gènere. La seva posada en marxa es va iniciar a finals dels anys 80 i actualment continuen a totes les administracions. L'Institut Català de les Dones ha desplegat des de la seva creació l'any 1989 un total de 7 plans. El Pla Estratègic de Polítiques de Dones 2012-2015, actualment en vigor, n'és el 7è. L'evolució d'aquests plans, coordinats per l'Institut Català de les Dones al llarg de més de 25 anys, ha passat d'uns primers plans molt centrats en la igualtat de tracte per passar després a la incorporació progressiva de les accions positives, fins a arribar a la introducció de l'estratègia dual, que comporta, per una banda, posar en marxa accions específiques per a la promoció de la igualtat de gènere i, per una altra banda, introduir mecanismes de treball des de la transversalitat de gènere. Vam fer les avaluacions, com sempre s'ha fet, de tots els plans i també d'aquests darrers plans, i en aquestes avaluacions es van identificar i analitzar els mecanismes adreçats a fomentar la transversalitat, mecanismes com ara la coordinació, la rendició de comptes o la informació i la comunicació. I es va arribar a la conclusió que hi havia una necessitat de mantenir, ampliar i consolidar l'aposta per la transversalitat reforçant aquests mecanismes de treball. Per això, el 7è pla, el Pla Estratègic de Polítiques de Dones 2012-2015, s'ha centrat en el desenvolupament i consolidació d'aquests mecanismes a l'administració de la Generalitat en tota la seva acció política i en tots els seus processos de gestió. Per això aquest últim pla s'aparta de la planificació per àmbits i per actuacions i aposta per una planificació estratègica centrada en la metodologia, de manera que és un pla del com i no és un pla del què. I és un pla del com perquè aposta per transformar la cultura de treball de l'administració com a principal eina per a la incorporació de la transversalitat de gènere i posa en mans dels òrgans sectorials la responsabilitat del què, l'acció operativa. Anem a veure per això ara què és la transversalitat, no? Quin és el concepte de transversalitat sobre el qual estem, amb el qual estem treballant. El concepte de transversalitat neix a Suècia a principis de la dècada dels 90 en el marc de l'articulació de la política de promoció de la igualtat de gènere i s'internacionalitza i es formalitza en la 4ª Conferència Mundial sobre les Dones que va tenir lloc a Beijing l'any 1995. Des de la perspectiva de constituir-se com a corrent principal, que anomenem mainstreaming. Una corrent principal que ha d'impregnar i condicionar totes les polítiques de tots els àmbits d'actuació. La transversalitat pretén aportar a les organitzacions la capacitat d'actuació en determinades qüestions per a les quals la seva estructura clàssica no està preparada. Tal com apunta l'economista Albert Serra, la transversalitat intenta donar respostes organitzatives a la necessitat d'incorporar noves qüestions, visions i demandes al treball de l'organització que no encaixen en una sola de les seves estructures verticals. La transversalitat intenta que totes les estructures verticals comparteixin un objectiu comú, sense que aquest sigui objectiu específic de cap d'elles en particular. Per això la transversalitat té un fort component processal, ja que significa tenir la capacitat d'incidir en tots els processos de la política pública. La política pública més transversal que existeix és la política de gènere. La transversalitat no és la política d'igualtat de gènere. La transversalitat és la metodologia d'intervenció que assegura poder treballar per uns objectius inassumibles des de la sectorialització i permet a tota l'organització impactar de manera coherent i positiva en la consolidació d'aquesta política.
Ja hem vist una mica quin és el concepte de transversalitat. Anem ara un pam més endavant i anem a veure com es defineix i en què consisteix la transversalitat de gènere. Com ja hem dit, la transversalitat és la metodologia adoptada pels poders públics per incorporar la perspectiva de gènere a l'acció política i el concepte de gender mainstreaming va ser adoptat pels governs a la 4ª Conferència Internacional de les Dones de Nacions Unides. Des de llavors, des de l'any 95 fins ara, el concepte de transversalitat ha estat traduït de molt diverses maneres. Entre les més conegudes, transversalitat de la perspectiva de gènere, transversalitat de gènere, incorporació de l'enfocament de gènere o institucionalització de l'enfocament de gènere. No obstant això, la major part de les traduccions no recullen la idea principal del terme anglès. Literalment, el gender mainstreaming fa referència a posar els assumptes de gènere en el corrent principal de totes les polítiques, cosa que, òbviament, té un caràcter més revolucionari, transformador i complet que la idea de transversalitat. Treballar a partir de la transversalitat de gènere suposa posar en dubte la suposada neutralitat dels processos socials, econòmics i polítics i, per tant, de les polítiques públiques. La major part de les decisions polítiques podrien ser considerades neutres, però en realitat tenen un impacte diferent en homes i en dones, fins i tot quan aquest impacte no està previst o no és intencionat. Per tant, és necessari integrar la perspectiva de gènere en totes les polítiques públiques per analitzar les conseqüències que aquestes tenen en els homes i en les dones. Fins aquí hem vist una mica quina és la traducció del terme transversalitat de gènere. Ara anem a veure com ha estat definit en el marc tant internacional com europeu. Les principals i les més conegudes i reconegudes definicions de transversalitat de gènere són les que abordaré a continuació. En primer lloc, la del Consell Econòmic i Social de Nacions Unides de l'any 97, que diu que el mainstreaming de la perspectiva de gènere és el procés d'avaluar les implicacions que tenen per a homes i dones qualsevol acció que es planifiqui, fins i tot les de tipus legislatiu, les polítiques o els programes, en totes les àrees i en tots els nivells. És una estratègia per fer de les experiències i necessitats o interessos de dones i homes una dimensió integral en el disseny, la implementació, el seguiment i l'avaluació de les polítiques i els programes en totes les esferes polítiques, socials i econòmiques, a fi que homes i dones es beneficiïn per igual i desaparegui la desigualtat. L'objectiu final és aconseguir la igualtat de gènere. Una altra de les definicions més conegudes a nivell internacional és la que ens dona l'any 1998 el grup de treball sobre mainstreaming de gènere del Consell d'Europa. Aquesta definició diu que el gender mainstreaming implica la reorganització, l'enfortiment, el desenvolupament i l'avaluació del procés de les polítiques públiques, amb la finalitat que la perspectiva de la igualtat de gènere sigui incorporada en totes les polítiques, a tots els nivells i en totes les seves fases, pels actors normalment involucrats en la seva elaboració. Una tercera definició, també reconeguda a nivell internacional, és la que dona l'any 2000 el Programa de Nacions Unides per al Desenvolupament, el PNUD. Aquest diu: el gènere en el mainstreaming té com a propòsit integrar l'interès en la igualtat de gènere en totes les polítiques, els programes, els procediments administratius i financers i en el marc cultural de la institució o l'organització. Més específicament, és una estratègia per aconseguir que la igualtat de dones i homes estigui inclosa en totes les fases menors i majors del procés de presa de decisions d'una organització i que el producte o resultat de les decisions que s'hagin pres sigui sistemàticament supervisat en allò que fa referència al seu impacte en la igualtat de gènere. I afegeix: una iniciativa efectiva del gender mainstreaming requereix la interacció complexa de nombroses habilitats i competències, usualment coordinades en un equip de treball integrat per a aquesta finalitat. Per últim, la llei 17-2015, la llei d'igualtat efectiva de dones i homes, també recull en el seu articulat el terme transversalitat de gènere. Així, ara, en el seu article 2 i entre les seves definicions s'inclou la definició de perspectiva de gènere i la defineix com la presa en consideració de les diferències entre dones i homes en un àmbit o en una activitat per a l'anàlisi, la planificació, el disseny i l'execució de polítiques, tenint en compte la manera en què les diverses actuacions, situacions i necessitats afecten les dones.
La perspectiva de gènere permet de visualitzar dones i homes en llur dimensió biològica, històrica, social i cultural, i també permet de trobar línies de reflexió i d'actuació per erradicar les desigualtats. A més, la Llei 17/2015 recull com un dels principis d'actuació dels poders públics la transversalitat de la perspectiva de gènere i de les polítiques d'igualtat de gènere i diu que els poders públics han d'aplicar la perspectiva de gènere i la perspectiva de les dones en les actuacions a tots els nivells i a totes les etapes, reconeixent el valor que aporten dones i homes i aplicant de manera positiva els canvis necessaris per a millorar la societat i respondre a les realitats, les oportunitats, les necessitats i les expectatives d'ambdós sexes. Veiem, doncs, com en totes aquestes definicions de transversalitat de gènere o gender mainstreaming, hi ha alguns trets comuns. En primer lloc, la transversalitat és concebuda com una estratègia per assolir la igualtat de gènere, no com una finalitat en si mateixa. A més, la transversalitat és una estratègia que ha d'involucrar totes les administracions públiques, polítiques, programes, procediments administratius i financers i també el marc cultural de la institució o l'organització. Per tant, la igualtat de gènere ha de ser inclosa en tots els nivells de govern i en totes les fases del procés de presa de decisions de les organitzacions. En tercer lloc, la transversalitat suposa tenir en compte les necessitats i els interessos de dones i homes en el disseny, implantació, seguiment i avaluació de les polítiques i els programes en totes les esferes polítiques, socials i econòmiques. I finalment, és necessari comptar amb un grup de persones expertes o unitats especialitzades amb les capacitats i competències necessàries per donar suport a la implementació d'aquesta estratègia. Per altra banda, tot i que les definicions de transversalitat no ho assenyalen explícitament, una de les principals aportacions de l'estratègia del gender mainstreaming és que les qüestions de gènere no siguin només responsabilitat de les unitats de gènere, sinó que siguin responsabilitat de tothom. Per tant, la transversalitat de gènere hauria de suposar una transformació profunda de les organitzacions a tots els nivells. Una transformació que significa reconèixer que el gènere no és només cosa dels programes i les polítiques, sinó també de la cultura organitzativa. Anem a veure ara què tenen en comú la transversalitat de gènere i el sistema multinivell. Com ja hem vist, totes les definicions de transversalitat de gènere tenen molts punts en comú i alhora aquestes definicions tenen molt a veure amb les noves maneres de governar, amb el que avui s'anomena governança multinivell i que pot ser definida de forma molt concisa com una xarxa complexa de relacions horitzontals i verticals. La governança multinivell proposa passar d'un model de política pública basat en el paper de l'Estat a un sistema més pluralista en el que els actors implicats participen en tot el procés polític. El concepte de governança aborda criteris com ara el d'eficiència, la participació, la transparència, la legitimitat i la manera d'incorporar-los a les polítiques públiques. Les teories sobre governança multinivell van néixer estretament associades al procés d'integració de la Unió Europea, considerat un model únic de construcció política, a partir de principis com ara la cessió de sobirania dels estats i la necessitat de negociació en tots els àmbits de presa de decisió. Aquesta nova governança va sorgir en aquest procés d'europeització, un procés d'influència derivat de les decisions europees i del seu impacte en les decisions dels estats membres i també en tots els nivells de les seves estructures polítiques i administratives. Una part important de la governança multinivell al si de la Unió Europea té a veure amb la participació també dels ens subestatals de govern, particularment les regions, els estats federals, les ciutats i també altres nivells locals. De manera que aquests nivells locals interactuen en un diàleg comú amb els governs estatals i amb les institucions europees i estableixen xarxes de cooperació entre ells. Així doncs, la governança és el resultat de processos sociopolítics interactius que possibiliten l'emergència d'actors. L'enfocament de la governança multinivell parteix de la idea que la Unió Europea ha esdevingut una entitat en què l'autoritat està dispersa entre nivells i escales de governabilitat i també entre actors. El punt de partida de l'enfocament multinivell és l'existència de competències encavalcades entre molts nivells de govern i també la interacció entre tots els actors i entre tots els nivells.
La governança és un mecanisme per al repartiment de tasques i de responsabilitats entre actors, per generar un procés d'interacció més o menys constant entre aquests. Serveix per afrontar una escala àmplia de problemes o situacions en la que els actors acostumen a assolir decisions per mitjà de la negociació, la deliberació, la cooperació i la implementació de les decisions i que es durà a complir obligacions i els aportarà satisfaccions en termes d'eficàcia. La governança pren, doncs, la forma de sistema multinivell basat en models flexibles de decisions entre les autoritats públiques de diferents nivells i en l'expansió de les relacions horitzontals i la interacció, per tal d'incrementar les capacitats i l'aprenentatge compartit. Els espais estancs deixen pas així a espais oberts i comporten la desaparició d'allò que és intern i d'allò que és extern, l'evolució de les fronteres entre el que és públic i el que és privat i també entre els diferents nivells d'allò que és públic, el nivell de presa de decisions i també el nivell de gestió tècnica. En aquest gràfic que us he posat aquí, he intentat visualitzar, i no és fàcil visualitzar el que estic explicant, com les estructures tradicionals tradicionals verticals es veuen travessades per una cunya que imposa una nova lògica. Ja no es tracta de competir perquè a cadascú se li assigni una responsabilitat, sinó de compartir i col·laborar en la consecució de determinats objectius. Es tracta, doncs, de portar a la pràctica el treball en xarxa i gestionar aquestes xarxes per fer fluir el coneixement i la col·laboració. Es tracta de la lògica de la suma positiva. Alhora, la necessitat de donar resposta a situacions complexes fa que l'èmfasi del govern es traslladi dels actors al contingut. És a dir, que el que és important no són les atribucions de funcions i responsabilitats a un determinat nivell de govern o a un determinat organisme públic, sinó que el que és important és la política que es pretén impulsar i els objectius que aquesta persegueix. Al voltant d'aquesta política, en el nostre cas, la política de gènere, els diferents actors i les diferents instàncies governamentals comparteixen responsabilitats i funcions. El govern multinivell, per tant, no suposa un procés de descentralització de competències, sinó de concurrència d'aquestes. La governança multinivell subratlla el fet que no hi ha cap actor capaç de donar respostes úniques i universals a problemes socials complexos, i en aquest punt coincideix plenament amb el concepte de transversalitat. Com ja hem dit abans, la transversalitat de gènere va amb la mateixa línia, ja que pretén que totes les estructures verticals comparteixin la consecució d'un objectiu comú que només així es pot assolir, en el nostre cas, la igualtat de gènere. A més, com ja hem vist, una de les principals aportacions del gender mainstreaming és fer que les qüestions de gènere no siguin només responsabilitat de les unitats de gènere, sinó que siguin responsabilitat de tothom. És una invitació a tot el personal d'una organització a apropiar-se d'un tema que tradicionalment ha estat considerat de dones i, per tant, responsabilitat de les unitats o de les àrees de polítiques de dones. La transversalitat va una mica més enllà i aspira a modificar els comportaments del conjunt de l'organització, incorporant noves visions i nous valors i per això necessita de la complicitat de tots els òrgans sectorials. Veiem aquí com amb els dos gràfics com el treball en xarxa es trasllada en tots els nivells de govern, des dels nivells de presa de decisió i d'àmbits d'actuació més amplis fins als més locals i també com impregna tot el que són els òrgans sectorials i les seves actuacions. Així doncs és una manera de treballar que és complexa perquè suposa articular la diversitat i la fragmentació en mecanismes de coordinació o d'integració. Cal reconèixer els múltiples actors que conformen la xarxa, acceptar la participació i gestionar les relacions que s'estableixen entre ells per provocar actuacions integrades. D'aquesta manera, la política transversal passa a ser un objectiu compartit de tots els nivells de govern i alhora passa a formar part de les actuacions de tots els òrgans sectorials. Així doncs, en resum, tant transversalitat de gènere com govern multinivell impliquen,
En primer lloc, acceptar l'existència d'interaccions entre nivells, prendre consciència de les interdependències entre actors, assumir que el que importa és el contingut i els objectius de la política i no l'assignació de responsabilitats. Tenir en compte que les situacions són complexes i que calen respostes complexes i establir complicitats que permetin sumar recursos i estratègies d'actuació. Hem vist, doncs, en què consisteix la transversalitat, la metodologia de la transversalitat de gènere, l'estratègia de la transversalitat de gènere i també en què consisteix la governança multinivell i els punts que tenen en comú. Ara anem a veure com traslladem això a la nostra pràctica de gestió, al nostre escenari de gestió transversal i quin és el paper dels òrgans transversals. Un moment. La transversalitat de la política de la perspectiva de gènere és una demanda social i política. La transversalitat de la perspectiva de gènere és una demanda social i política que no depèn d'una sola part de l'estructura orgànica vertical de l'organització pública, sinó que implica tota l'organització institucional. Alhora, la incorporació de la perspectiva de gènere planteja la necessitat de disposar d'una visió integrada d'un determinat segment de la població, en el nostre cas, les dones. Per diferents motius, l'estructura organitzativa clàssica de l'administració, en totes les seves modalitats, no és capaç de resoldre i de donar resposta a aquesta demanda social. Les estructures organitzatives de les administracions públiques són rígides i formals. Estan definides per sistemes tècnics especialitzats i complexos, com poden ser la sanitat, l'educació o l'urbanisme. L'objectiu polític i social de la incorporació de la perspectiva de gènere requereix que les organitzacions públiques adoptin noves visions i noves òptiques de treball i referències estructurals en la seva intervenció. I per això es necessita de nous instruments de treball i nous dissenys organitzatius que permetin treballar des d'aquesta perspectiva metodològica. L'èxit de les polítiques transversals es constata amb la desaparició d'aquestes. L'objectiu de la política transversal de la igualtat de gènere és que totes les actuacions públiques tinguin en compte les dones i els homes, que s'abandoni la suposada neutralitat de les polítiques públiques i que en el conjunt de la societat no hi hagi ni discriminacions ni desigualtats. Per això, l'aportació... Un moment, que m'he saltat una diapositiva. L'aportació dels òrgans transversals a l'organització es centra en dos aspectes. El primer, focalitzar l'atenció de l'administració sobre l'enfocament de gènere i intensificar-ne l'actuació. I en segon lloc, millorar la consciència i la coherència de l'estratègia i l'actuació de l'administració respecte a l'enfocament de gènere. Consisteix, doncs, en primer lloc, en aconseguir que la perspectiva de gènere estigui present en tota l'administració i que tots els actors que la integren tinguin sempre present que la realitat social i, per tant, els receptors de la seva acció pública està formada per homes i dones amb interessos i necessitats diferents i que tinguin en compte aquests factors a l'hora de planificar i gestionar les polítiques públiques. I, en segon lloc, consisteix en que tota l'administració incorpori a la seva estratègia la perspectiva de gènere, de manera que garanteixi que ni en el seu interior ni en les seves relacions amb altres actors es puguin reproduir desigualtats o discriminacions. La base de l'aportació transversal es concreta, doncs, en el coneixement de la realitat i dels seus impactes sectorials des d'un determinat punt de vista, des de la visió de gènere. L'aportació de l'òrgan transversal en termes de gestió operativa i de capacitat productiva és molt baixa perquè no té l'avantatge de la integració tècnica ni de l'especialització sectorial. A partir d'aquest plantejament, l'aportació transversal ha de centrar-se en aquells aspectes que tenen relació amb el coneixement de la dimensió transversal. És a dir, els elements que aporten aquesta característica i que són concretament els relacionats amb l'anàlisi, el disseny d'objectius, la relació amb l'entorn i l'avaluació. Això vol dir en el com.
Contràriament, el coneixement i la capacitat sectorial, educació, transport, cultura o seguretat i la capacitat de gestió i de producció, com ara la gestió de recursos, la gestió organitzativa o els sistemes tècnics, són patrimoni de les estructures verticals. Aquestes unitats són les encarregades i les que tenen competències i capacitat d'intervenció operativa. Són les responsables del què. Així doncs, l'òrgan transversal és l'encarregat d'aportar al conjunt d'òrgans sectorials verticals l'enfocament de gènere, mentre que aquests òrgans sectorials verticals tenen la responsabilitat i la capacitat sectorial per dur a terme l'acció operativa en els diferents àmbits d'especialització del seu sector. Els òrgans transversals, doncs, són sobretot sistemes de relació i de coneixement que alimenten l'administració d'una visió específica i especialitzada i d'objectius estratègics de canvi social, en aquest cas la igualtat de dones i homes, i la capaciten per a una major adaptació a la realitat. Així doncs, les principals actuacions dels òrgans transversals, en el nostre cas de l'Institut Català de les Dones, són, en primer lloc, la producció i difusió d'informació, la generació d'anàlisi i de coneixements, l'aportació d'experiència, de tècniques i de bones pràctiques, el foment de la formació i de l'aprenentatge individual i col·lectiu. En segon lloc, el disseny i la identificació dels objectius estratègics i operatius, la conceptualització de projectes, el desenvolupament d'instruments i de metodologies de treball. I en tercer lloc, l'estructuració i la gestió de xarxes relacionals internes i externes i també de relacions bilaterals, el desenvolupament d'instruments relacionals, tant formals com informals, i també l'estructuració dels òrgans formals que corresponguin. Així doncs, l'òrgan transversal ha d'aportar a l'administració la visió global integrada i focalitzada en l'enfocament de gènere, de manera que permeti als òrgans sectorials adaptar la seva actuació a aquesta visió i que els nous valors i les noves visions que aquest plantejament aporta siguin considerats eixos principals d'atenció. Per això, la política transversal de gènere necessita de la més absoluta complicitat, perquè sense aquesta complicitat no seria viable. La llei 17/2015 de l'igualtat efectiva de dones i homes fa seva aquestes estratègies de treball sorgides en el marc internacional i europeu i assumeix la transversalitat com un dels seus principis d'actuació. Fins aquí la meva intervenció. Si després teniu alguna pregunta, farem un torn obert de paraules. Ara passo la paraula a l'Àngel Jansenyo.